Més de 80 marques tornen a ocupar 60 adoberies dels carrers del barri industrial històric d'Igualada. El Festival de Botigues Efímeres de Moda Rec.0 compleix en aquesta 21a edició 10 anys. I si seguim amb xifres, la més alta és el nombre de visitants, uns 120.000 en 4 dies. Entre ells, en Sergi Lledó de Canal Taronja. Ara fa 10 anys, Cristina, estàveu fundant tot el que és el Rec. Com ho recordes? Va ser el 2009, va ser molt intens, molt divertit, molt boig, i ho recordo amb molta emoció, la veritat. I 10 anys després, aquí esteu, enguany, intentant recuperar aquesta essència d'aquest barri d'Igualada. Hem intentat ensenyar les adoberies en la seva part més salvatge, mantenir molt l'essència dels carrers, sense gaires decorats que ho falsegin, sinó al revés, no? Ensenyar la pedra, diguéssim. Sí. El que es volia és potenciar el que és aquesta zona de la capital de l'Anoia, no? Quan es va crear el Rec, s'ha aconseguit 10 anys després? El balanç és complicat. Sí, d'una banda hem aconseguit que tingui visibilitat, hi ha gent que el coneix, evidentment els propis igualadins ens l'hem fet nostre, i després a fora d'aquí també comença a sonar. I d'altra banda, hi ha una part que és que el barri del Rec necessita tornar a ser una peça molt important de la ciutat, que hi hagi molt dinamisme, i estem convençuts que en poc temps s'aconseguirà. El Rec mou masses, no? Quan hi ha les edicions dos cops l'any. Sí, sí, la veritat és que estem contents. Té una resposta del públic bestial, la gent ve de tot arreu, contents, hi ha molt bon ambient i no ens podem queixar, la veritat. Al final, el Rec és un espai, no?, on podem anar de compres, ho podríem dir així, no?, al llarg de 4 dies. A veure, està clar que la peça clau és això, que pots aconseguir roba de marca, de dissenyadors, a molt bon preu, a més, en un entorn molt, molt especial. Però, a més, hi ha molta cultura, hi ha moltes activitats culturals, tot és gratuït. Entrem a una adoberia, i és que aquest any es volen promoure amb visites, Glòria. Ens han proposat fer unes visites aquí a Cal Granotes, que és una antiga adoberia del segle XVIII, en la qual expliquem el procés artesanal d'adobar les pells, tal com es feia antigament. Era una feina dura, eh? Era una feina molt dura i alhora també molt especialitzada. Requeria una gran especialització per la gent que hi treballava. I a més els processos d'adobar les pells eren molt acurats, molt laboriosos i molt llargs. En aquell moment, per exemple, doncs, l'adob de les pells durava un any. Abans que s'instal·lessin les adoberies, tot això eren horts al barri, no? Sí, sí, eren horts, i en aquest moment, a mitjans del segle XVIII, es van començar a situar les adoberies en aquest espai, i va ser aleshores quan es va començar a configurar aquest barri com un barri fonamentalment, eminentment industrial.